del mestre Alcoià, José María Baiza Torres, escrit l'any 2018 i dedicat a Daniel Méndez, qui va estar sergent major moro de les festes de moros i cristians d'Alcoi de 2015 a 2018, a més de ser un gran fester i amant de la música. Es tracta d'un pas doble a l'estil tormoniano, estil que crea l'albaidí Fernando Tormo Ibáñez, caracteritzat per ser un estil reposat o sentat, ideal per a una arrancada diana. A més, durant el pas doble podrem escoltar melodies d'altres composicions com el pas doble Imperio de Tormo Ibáñez o del pas doble Fontinens o la marxa mora Abdelaís del mestre Pérez Laporto, fragments que l'autor ha volgut combinar en la seva pròpia inspiració, creant una estructura melòdica entre temes i contratemes que podreu escoltar variant entre diferents instruments. Rebem de nou a Miquel Sarrió Nadal i a la Societat Musical Vila de Bocairent.